Sorteig de dues entrades per Sortida d'Emergència, una peça de dansa i de videomapatge que relata els diferents rols de la dona en època contemporània. Amb un llenguatge visual i suggestiu, la peça sensibilitza sobre la temàtica de gènere, construint doncs, la vivència d'un cos femení que dansa, recorda i somia. Tindrà lloc el proper 8 de març a la nit al Teatre Tarragona i vosaltres doncs, podeu gaudir-la de franc si participeu en aquest sorteig que impulsem des de Ràdio Ciutat de Tarragona, amb aquestes dues entrades que podeu adquirir, doncs participant amb nosaltres, fent-vos subscriptors de YouTube, o si ja ho sou, i deixant comentaris en aquest vídeo de YouTube. Teniu plaç fins al proper dimecres 1 de març. Per tant, a participar i molta sort!